Sex education should be made as simple as ABC. En el capítol 12 desmuntarem el mite de si no vols estar amb mi tot el temps és perquè no m'estimes. Uah, és increïble com es pot dir tant amb tan poc, Em recorda Despacito. Estàs feta una artista, nena. Jo? Què va? Si jo no he fet res. Com que no? Sense els teus consells no hagués estat pas igual. La comissària està supercontenta de la teva feina. Nois, de la nostra feina. Vinga, va, un brindis. Per l'exposició! Realment, no devia ser fàcil, en aquella època. És un meme que m'ha enviat el Dani. Li he dit que estava a una exposició. M'has de dir que no és per hartar-se. Què? Com que què? Martina, tia, portes no sé quants dies dient-me que vols que t'incloguin els meus plans i que fem coses junts i a l'hora de la veritat estàs aquí amb una cara d'avorrida i mirant el mòbil, tio. Bueno, no fa falta que et posis així, Mira, ja el guardo. No, és només que m'agradaria que si fem coses junts les fessin de veritat i no tenir la sensació que tens al cap en una altra història. Bueno, ja puc gaudir a tope d'aquesta superexposició. Andrés, què passa aquí? He vingut a veure la teva exposició. Escolta, ja sé que fa uns dies que hauríem d'haver parlat, però ara no. Aquí no és el moment. Molt amor. Vull dir que jo no entenc ni papa, però... Gràcies. Ho sento molt, Emma. Andrés... Tenia por de perdre't. Ho vaig fer sense pensar. T'estimo, Emma. Ei, Andrés! Què tal, tio? Has provat el pica-pica? Està boníssim. De què va la història d'avui? Què és el que ha passat? Com? S'han perdonat. Hi ha una parella en conflicte, no? Perquè esteu parlant de que si s'han perdonat o no s'han perdonat, tal... Tenim dos parelles i les dues sembla que tenen algun problemilla, No només l'Andrés i l'Emma. Per una part està l'Andrés i l'Emma, què és el que passava? L'Andrés què feia? Li anava allà, diu que a veure la seva exposició i després li ha demanat perdó perquè
pel que havia fet. I l'ha dit ella que no era el moment de parlar d'això. Andrés, què passa aquí? He vingut a veure la teva exposició. Escolta, ja sé que fa uns dies que hauríem d'haver parlat, però ara no. Aquí no és el moment. Per què per la Emma no és el moment? Què ha consultat l'Andrés a l'Emma? En quin moment? No, li ha dit que sí que l'havia consultat, en algun moment podríem parlar, però l'ha dit ella que en aquell moment no podia. Vale. Això és una dada important. L'Andrés sí que va molt empenedit i va amb tota la intenció de ser perdonat, però apareix en un lloc sense consultar, en un lloc on ella està fent una exposició, o sigui que són com cosetes que hem de tenir una mica en compte. Si de vegades hem de demanar perdó a algú, el millor és que acordem amb aquella persona el quan y com, ¿vale? Debería de haber quedado con ella en otro sitio para hablar sobre el problema, intentar solucionarlo, pero... O hablarlo otro día. Eso era un momento en el que ella tenía que hacer sus cosas, pero él ha invadido su espacio y ella no se ha sentido bien. Él no tenía que haber ido y punto, porque... A ver, ella ya estaba mal desde antes, ¿sabes? Y claro, ella iba a pasárselo bien, ¿sabes? A olvidarse de eso y justamente se aparece él y pues mal rollo, ¿sabes? Vale. Això és una cosa també molt important que dèiem amb aquest grup. Està clar que hi ha una parella amb més mal rotllo que una altra. Vale? A l'Andrés li podem rescatar el que demani perdó, perquè de vegades ens trobem que hi ha persones que no demanen perdó. Vale? Li podem rescatar el que està malament, l'Andrés se l'estima, o sigui, tot això hi és. Vale? Però està a l'altra banda, que de vegades fas una cosa que per l'altra persona implica un corte i un punto y aparte. I de vegades, per tu calmar el teu sentiment de culpa, acabes invadint un espai i no respectant que l'Emma no volia que hi anés, perquè no el va convidar. Us ha agradat aquesta parella? Com es parlaven? A mí sí, parlaban bien. Le ha confesado las cosas a la cara. La pareja del transexual sí, la otra no. ¿La otra pareja no te ha gustado? Vale. ¿Por qué no te ha gustado la otra pareja? Porque la chica, por lo mínimo, no lo intenta de Claro que no lo va a perdonarlo. intentar, es que tío, si tú fueses mi novio y me registrarías en mod, pues es que ni siquiera te hablaría, te mandaría a tomar por culo directamente. He vingut perquè em desbloqueis el puto mòbil. M'ajudaràs o no? Ja està? Quan em vaig comprar el mòbil a la botiga, el tio em va dir que m'instal·lés un Find My Phone. I mira, al final ha estat útil. Solo se lo cogió. No, porque iba se la ha desbloqueado. Se lo desbloqueó, pero no lo vio. Pero es que lo iba a ver igualmente. Ahí tenemos varias posiciones. Una persona que dice, a mí, si mi pareja me coge el móvil y me viene, me pide perdón de buen rollito como lo hace el Andrés, la perdono. Pero no vuelvo con él. Vale. Y la otra opción es como que no, que has pasado un límite. Que has pasado un límite y que no hay vuelta atrás.